Doble victòria de la selecció espanyola d'hoquei herba en la primera jornada del torneig Quatre Nacions, disputada diumenge a l'Estadi Olímpic Martí Colomer de Terrassa. I és que tant en categoria femenina com masculina, Espanya s'ha imposat a la selecció d'Alemanya. La cita esportiva, que commemora el 25è aniversari de la disputa a la ciutat dels partits d'hoquei corresponent als Jocs Olímpics, ha arrencat amb la victòria del combinat espanyol femení per 2-1 davant del conjunt alemany. Un partit que reeditava la final olímpica de 1992. Begoña García i Mayalen García han signat els 2 en el tram final del primer quart per a l'equip d'Adrian Lok, mentre que Ol Hafer ha marcat per a les alemanyes en el minut 49. També diumenge els homes que entrena Fred Soyev s'han imposat a Alemanya per 3-2. El combinat masculí s'ha avançat al final del primer quart amb un gol de penal córner de Josep Romeu. En el segon període, Matània ha empatat, però tot seguit Sergi Enrique ha transformat un estroc que tornava a l'avantatge. En el tercer quart, Álvaro Iglesias ha ampliat la diferència i malgrat que Alemanya ha retallat amb un gol de Bökel a 5 minuts al final, no ha pogut empatar. Sergi Enrique ha fallat en el llançament d'un estroc en els darrers instants que hagués pogut ampliar el marcador. Les seleccions espanyoles comparteixen lideratge amb els Països Baixos, que han vençut Bèlgica després de la primera jornada del Quatre Nacions. El torneig continua dilluns.